Sap com vostè quan cobrava Esquerra Republicana de Catalunya fins ara en el Congrés, al ser grup parlamentari, amb Izquierda Unida? Perquè també dieu, i com que són independentistes fan un grup parlamentari amb Izquierda Unida? Que cosa més rara. Pues té una explicació molt senzilla, més d'1 milió d'euros anuals. Per llei. Sí, sí. En funció de la representació En funció de la representació del que tenen. grup parlamentari. Bé, bé. Per tant, llavors sí que hi ha molt d'interès en presentar-se, perquè llavors no és un problema de polítiques ni de contingut, és mantenir-lo allà. Mantenir-lo allà. És a dir, si mira vostè la executiva, la permanent actual d'Esquerra, veurà que, jo diria que més de la meitat estan nomenats i cobrant d'institucions controlades per Convergència i Unió. Li I en algun cas per Partit noto Popular. una certa fixació amb Esquerra Republicana. És que m'està preguntant per Esquerra Republicana. Sí, no, d'acord. I per tant li responc per Esquerra Republicana. Estic preguntant per la meva por al divide i venceràs, que no estigui alimentant l'enemic. No, això no... L'enemic el que influeix és una altra cosa, i el que promou és una altra cosa. És, primer, aneu a les eleccions espanyoles perquè així podem ensenyar-vos com a monos de l'Amazones. A mi això, quan estava en el Consejo del Poder Judicial, m'ho deia molt clar, que era, home, parlaven del projecte del PP per al 2004, com que van perdre les eleccions no van poder-ho fer, que era, cambiaremos la ley electoral. Això ho deien els càrrecs, Cambiaremos la ley electoral para que así, bueno, pero siempre dejaremos que haya 1 o 2 nacionalistas catalanes en el Congreso, por eso la pluralidad que queda mono. D'això serveix, per a poder dir, mire que demòcrates som. Vostè ha estat durant molts anys vocal. Mire que demòcrates som, que Clar. fins i tot aquests els podem tenir allà. Vostè ha estat durant molts anys Jo, mire, vocal... Víctor Alexandre ara va fer un Senyor article López, que deixa acabar perquè és una cita, ja que Bé, vostè feia... citi. Que Víctor Alexandre ha fet un article Citi. que deia, clar, aquí de què serveix això en el Congrés dels Diputats o en el Senat? Com en el club en el qual són tots blancs, i en un moment determinat diuen, queda una mica malament, va, anem a fer entrar un parell de negres, i així quan ens diguin que som racistes podem dir, no som racistes, mire que tenim un negre, mire que tenim 2. Ja està, serveix això. Vostè ha estat durant molts anys... I serveix per cobrar diners.